Hola gent, soc Anabel i soc de Múrcia. Vaig arribar a Alacant fa 13 anys, a estudiar traducció i interpretació a la universitat. Sempre m'han agradat molt les llengües, i en ese moment jo tenia 17 anys, i no sé per què pensava el que molta gent de fora pensa, que és una falta de respecte que et parlen en valencià si tu ets castellanoparlant. No sé per què pensava això, perquè en altres llengües no passa, però era així. Quan vaig arribar a la universitat em vaig implicar en la lluita estudiantil contra el procés de Bologna i allà vaig conèixer molta gent que parlava en valencià. Un dia li vaig dir a una amiga que tenia allà, la Fuensanta, que també era de Múrcia però que portava més temps vivint així, que em pareixia una falta de respecte, que em parlaren en valencià sent jo de Múrcia, que no entenia res, que això què era, tot això. La meva amiga em va dir que era la cultura d'ací, la llengua d'ací, i que tenia que respectar-la. Em vaig quedar reflexionant i vaig decidir callar-me i aprendre el valencià, igual que estava aprenent les altres llengües que estava aprenent, i així vaig empezar tot. La gent de la universitat, quan jo no entenia qualsevol paraula en valencià, no me l'explicava en castellà, me l'explicava fent ús del valencià, i això em va ajudar molt. Perquè anys després em vaig adonar que la gent normalment no fa això, que la gent quan em sent parlar en castellà o quan dius que soc de fora canvia al castellà i que no em parla en valencià i no em dona l'oportunitat d'aprendre, per dir-ho d'alguna forma. També em vaig adonar que a vegades pareix que la gent té vergonya de parlar en valencià, com que és de poble o que és d'incults, que és de camp, i que en l'accent murcià passa més o menys el mateix. Perquè la gent no vol que els note que tenen accent murcià pel mateix, que va dir com que són de camp, que són incults. I ahir vaig tindre molta més empatia per la llengua, perquè em vaig adonar que tinc dret a tindre accent murcià, que no té res de roí, i que tenim dret a parlar valencià i a defendre'l. I així estic, parlant en valencià amb el meu accent murcià. També pense que no es pot entendre i estimar plenament una cultura si no entens i estimes plenament la seva llengua, perquè si no, no pots llegir les seues poesies, ballar els seus balls o escoltar les seues cançons, i així no pots viure la seva cultura popular plenament, que és molt bonic. I a la gent que arriba així a Alacant, de fora, que és castellanoparlant, li diria que reflexione sobre els seus prejudicis, que no tanque la ment, que la tinga oberta i que gaudisca de la cultura, de la llengua d'ací plenament, que és molt bonica, que per a mi ha sigut un regal i una molt bona sorpresa.